Benvinguts en aquesta tercera i ja penúltima sessió d'investigació d'aquest any 2015. Com sabeu, aquestes sessions doncs, estan dirigides, al centre les dirigeix a presentar i a promocionar les recerques que en l'àmbit de l'execució penal es duen a terme tant per part del centre d'estudis com és el cas en el dia d'avui, per part de persones, de professionals que treballen en l'àmbit d'execució penal o de professionals de l'àmbit universitari. Aquestes recerques sempre van dirigides doncs, a fer propostes de millora, d'innovació, cara als professionals que treballen en l'àmbit. I, per tant, doncs, agrair-vos la vostra presència, agrair que manifesteu aquest interès per escoltar què aporten les recerques, perquè darrere de tot això també hi ha un interès doncs, per la millora, per la innovació en el propi lloc de treball. No? A part d'agrair-vos la vostra presència, doncs, agrair també, i molt especialment, la presència i el treball dels dos equips d'investigació que estan darrere de les recerques que avui es presenten. Sempre diem que amb una recerca saps com i quan s'entra, però no com i quan podrà sortir-ne. No? És un treball que és molt engrescador, molt motivador, però que també doncs, suposa molt d'esforç, suposa moments fins i tot una mica desesperants. No? Per tant, doncs, agrair des del centre que en ple coneixement de causa doncs, el treball que els dos equips han dut a terme i les aportacions que faran avui, que com veureu doncs, són aportacions de caire molt pràctic, molt tangible, no? Que són aportacions que aquesta innovació i aquesta millora es pot palpar i es pot realment doncs, aplicar en els àmbits de treball en què elles s'han centrat, que són per una banda les mesures penals alternatives, en concret els programes formatius, i per una altra banda l'àmbit de justícia juvenil. És per això, perquè aquests són els dos àmbits de treball de les recerques que hem volgut convidar a estar en la taula amb nosaltres i a presentar-les al senyor Joaquim Claveguera, que és el director general d'execució penal a la comunitat i de justícia juvenil, i que doncs, és el responsable d'aquests dos àmbits en els quals se centren les recerques i que ens podrà doncs, una mica contextualitzar i també remarcar l'interès que poden tenir per el corresponent àmbit de treball. I també, ja per acabar, abans de passar-li la paraula al director general, que aquestes dues recerques van ser becades pel Centre d'Estudis en la convocatòria de 2014, en la convocatòria pública de beques de recerca, i recordar-vos que actualment tenim oberta la convocatòria per a l'any 2016. No queda massa temps, però si algú s'anima a córrer una mica, la convocatòria podeu presentar projectes fins al divendres que ve. I bé, doncs dir això, també fer-vos saber que la convocatòria d'enguany està també en marxa. Jo, sense més, doncs, li dono la paraula al director general. Moltes gràcies, Marta. Com sempre, un plaer estar en aquesta casa, la qual sempre ha sigut molt ben rebut i bé, doncs una de les coses que sempre m'ha agradat o m'ha sorprès agradablement és l'assistència de les persones que venen a aquests actes, professionals, etc., que tenen interès en tot allò que té a veure, en aquest cas en l'àmbit en què tinc la direcció general, mesures penals alternatives i justícia juvenil. Avui presentem dos treballs, dos treballs, un la motivació del canvi dels agressors de parella, disseny d'un pla d'intervenció motivacional a càrrec de la Núria Iturbe Ferrer i la Núria Civitbel, i un altre que és el de disseny i avaluació d'un programa de competències socials per a joves a la gestió positiva dels conflictes a càrrec de l'Esther Luna i de la Pilar Lozana. En primer lloc, agrair a les autores doncs, aquests treballs, perquè qualsevol estudi, treball que es faci sobre la matèria que tractem a la Direcció General d'Execució Penal és una matèria molt sensible i, per tant, qualsevol estudi que es faci sempre és un fet positiu i que ajuda doncs, a revisar tots els protocols que tenim d'actuació i de funcionament dels professionals. Més en aquest cas, en què en el primer dels estudis que he dit doncs, estem parlant de la violència domèstica i el tractament com a mesura penal alternativa.
Com bé sabeu, és justament els delictes de violència domèstica estan més que mai en plena actualitat en la nostra societat, desgraciadament perquè tenim més fets dels que serien desitjables i, per tant, doncs, a més hi ha hagut diversos conflictes respecte al tema de les ordres d'allunyament, en com s'han de tractar, etc. Qualsevol aportació en aquest aspecte de com hem de treballar-ho, jo crec que això ens fa estar com a capdavanters en aquest tipus de matèria, i si ho analitzem amb la resta d'Espanya, doncs evidentment ja no és que estiguem com a capdavanters, sinó que som capdavanters, som motors, som els promotors i som realment l'administració que més creiem en aquest tipus d'actuacions. Per tant, gràcies i felicitats pel treball, que segur que farà que com a mínim hi hagi un punt de reflexió important dintre del sector. El mateix dius respecte al segon dels treballs, en què bàsicament jo destacaria tot el model d'avaluació que es fa amb el treball, no? Si amb algú, doncs, o amb quelcom destaquem dintre d'aquesta direcció general, justament és en la matèria de justícia juvenil, en la qual som un referent internacional. I com a tal referent internacional, el fet de que hi hagi actuacions d'aquest tipus en una àrea com és la del medi obert en l'àmbit comunitari fa, doncs, que més que mai estiguem a dalt. Sí, m'agradaria remarcar, perquè en aquests moments o en aquests anys últims que hem passat, en què, doncs, les retallades, la contenció pressupostària ha estat en el dia a dia del nostre treball, resultat que aquests treballs s'han pogut fer gràcies a les beques que dona el centre d'estudi. A l'esforç per donar aquestes beques l'hem viscut els que dissenyem constantment els programes pressupostaris i com s'ha lluitat per poder-les mantenir. Per tant, jo crec que això és un fet més que destacable. I com deia la Marta, important és que any rere any el centre d'estudis està traient aquestes beques perquè els professionals de l'àmbit puguin desenvolupar aquest tipus de treballs, que és possible perquè, com que hi ha un component vocacional amb tots vosaltres, que també els faríeu igualment encara que no hi fossin aquestes beques, però que segur que aquestes beques, doncs, almenys us ajuden a poder-lo fer, diguéssim, d'una manera més folgada i que a més doncs, tingui un escenari com el que tenim ara. Res més, agraïus a tots la presència i no em podré estar tot a l'estudi, passaré a la zona de baix i a la que em digui que anar marxaré, però igualment ja ho veuré després amb la gravació que quedarà penjada. Moltes gràcies.